Els més petits de Cardedeu s'han posat xandall, bambes i gorra i han vingut al Parc de la Pompeu Fabra a jugar a tennis. Aquest campionat tindrà lloc durant tot el matí d'avui dissabte. És fer una jornada festiva on els nens vinguin a passar-s'ho bé, vinguin a passar una estona, vinguin a jugar a tennis i se'n vagin contents amb una rialla, amb una medalla. Àlex Barbera, pista 2. Jo jugo a tennis els dijous i els dissabtes i he vingut aquí perquè volia competir-hi. Aquests són alguns dels cavalls que estan desfilant avui dissabte matí a la Fira de Sant Isidre. Cavalls àrabs mixtes, tot un seguit de races internacionals van desfilar, conjuntament amb els seus cuidadors, davant d'un jurat que els valorava segons una sèrie d'epítets. La competició va ser celebrada després de que s'anul·lés l'exhibició. Pues puntua des de, es pot dir, de la cua fins a les orelles. Fa una puntuació, per exemple, cap tants punts, la creuera de les espatlles tant punts, la creuera del darrere tants punts, com el cavall camina, com es mou el cavall, valora totes aquestes coses. I després fa la suma del total i surt el resultat de tants punts en el cavall. I el que més punts té és el que aquell guanya el premi. El concurs, que separava els cavalls segons en blocs de raça i sexe, podien optar a un tercer, segon o primer premi, segons el que el jurat opinava. Lo que miramos, por ejemplo, en el puro raza español, pues es el tipo, que sea un caballo bien construido y después racialmente. Que miramos su estándar racial. En el puro raza árabe lo mismo. Y después en los cruzados, pues más bien miramos un poco la estructura física que tiene. L'exhibició, però, enguany, no es va poder celebrar en el camp de sorra per culpa de la pista. Deixem presto la pista de cantar els gossos. Dissabte va ser l'hora de mostrar qui són els animals domèstics més fidels a l'home. L'agility ha estat la modalitat protagonista de la tarda. Va la Judit per aquí? Aquesta activitat pels gossos és una barreja entre l'entreteniment i la demostració de les habilitats d'aquests animals. La prova organitzada per l'Espai Lúdic i també per l'Educació Scooby-Doc de Cardedeu posen a prova l'agilitat, l'obediència i la destresa dels gossos i la capacitat de persuasió dels amos. Els animals han de passar per enmig de cercles, saltar tanques o passar per dins de petits túnels. L'objectiu és mantenir en forma els gossos que passin una bona estona de joc, desenvolupar la capacitat dels animals i oferir espectacle. Espectacle que segur que ha convençut la multitud de públic assistent a l'exhibició. Però dintre de l'espectacle també hi ha hagut moments de reflexió, ja que s'ha realitzat una desfilada de gossos en adopció de l'animal. Durant la desfilada s'ha explicat la situació de cada animal i s'ha ofert la possibilitat d'adopció. Això ha fet veure al públic assistent que els animals domèstics no són una joguina i que comporten una responsabilitat. Els gossos estan una mica espantats avui. Són dissabte al vespre i abans d'anar a sopar toca veure un dels actes més representatius d'aquesta Fira de Sant Isidre, el passi de models. A la pista coberta del Parc Pompeu Fabra varen poder veure balls i pentinats atrevits, però això sí, tot relacionat amb la moda. La gran assistència va deixar sorpresos els organitzadors. Part del públic hi va anar per veure familiars o amics desfilar, però quasi tothom hi va assistir per gaudir de les peces de roba de la primera temporada primavera i estiu. La presentadora per segon any consecutiu va ser Anna Gesa.
Encara que l'any passat la meteorologia fos perfecta, aquest any no ha coincidit. Gràcies als forts vents, varen tenir estones de pluja i estones de sol. Però com que la passada estava sota cobert, la desfilada es va poder celebrar amb tota la normalitat. Van ser molts els nois i noies participants, els quals van fer possible aquest esdeveniment de música, moda i ball. Van poder veure molts tipus de ball i actuacions, algunes més modocudes que altres, però totes tenien en comú presentar l'estil de 5 botigues del nostre poble.